No som més rics perquè no volem. El senyor Eduard i la senyora Macarena, els dos d'Alberic, havien treballat molt durant tota la seva vida, però, naturalment, no s'havien fet rics. Tenien un forn a Manuel i tot el món deia que feien uns pastissos, un pa i uns panous d'allò més bons, tot i que només es veien incrementats els seus guanys durant la Pasqua. Un bon dia es toca la loteria i decidiren anar-se'n a Alzira, posar a la seva filla en un bon col·legi i dedicar-se a altres negocis més substanciosos. I com passa també en la vida real, la xiqueta anà fent-se un poc més creguda i un poc més tonteta. Canvià d'amistats i de costums, tot i que conservava encara alguns dels bons principis que l'havien ensenyat els pares i els mestres. Els progenitors no tenien massa temps per estar amb ella, però notaven que ja no era la xiqueta d'abans i un dia començaren a preocupar-se. I què podem fer? No ho sé, però trobo que s'està fent massa egoista. I si la portarem a un campament? O de colònies? O tal volta a l'estranger? Consultaren amb la persona adequada, que sempre hi ha, i els va aconsellar que la xiqueta no necessitava viatge, sinó estima i convivència. El millor que podem fer és realitzar una visita a tota la família a un país empobrit. D'aquesta manera, en estar junts, podran comentar els seus pensaments, dialogar i compartir les seues vivències, i amb un poc de sort influiran en el seu canvi. Dit i fet, se l'emportaren a una zona del desert per a que comprenguera el valor de les coses i la sort que tenien ells de tindre'n tantes. Estigueren tota una setmana i en concloure el viatge li preguntaren: «Què t'assembla l'experiència?» «Oh, pares, ha estat superguai, superfàcil! Vares veure com vivia la gent sense apenes res?» «Sí, i tant! I què aprengueres?» «Vais veure que nosaltres tenim un gos i ells en tenen quatre. Nosaltres tenim una piscina de 25 metres i ells tenen un rierol sense fi. Nosaltres tenim un pati grandíssim i ells tenen tot l'horitzó. Sobretot vaig veure que ells tenen tot el temps per a xerrar i vosaltres només heu tingut una setmana.» Els pares es quedaren muts i la filla afegí: «Gràcies, pare i mare, per ensenyar-me com viuen els rics!» I els va donar un bes. Pot ser vivim amb una escala de valors canviada. Pot ser és molt difícil viure d'una altra manera, però sempre podem intentar-ho, o almenys aproximar-nos en la direcció que considerem. Queixar-nos de les conseqüències és fàcil, i intentar solucionar els problemes amb diners també és senzill, si en tens, clar. Dedicar temps i estima pot ser complicat, però és molt més eficient. Hi ha moltes classes de riquesa i els diners no ho són tot, encara que ajuden en moltes ocasions.